L'altre dia, en una conversa amb algú que m'estava explicant que d'uns anys cap aquí doncs, que llegeix menys i que es reserva les estones de lectura per les vacances, els viatges i de més, també em va dir una frase que ara que han passat ja uns dies d'aquesta conversa m'ha fet pensar. M'ha fet pensar tant que aquí estic amb aquest vídeo. Em va dir, crec que no trobaré mai un autor que m'agradi tant com va dir un autor. Des que el vaig llegir, qualsevol altra cosa que llegeixo té gust de por. Em va fer pensar que jo també he tingut aquesta sensació llegint llibres, que mai més no tornaria a trobar alguna cosa que m'agradés tant. Després he vist que sí, perquè de fet aquest crash literari, no?, amb algun autor, doncs després s'ha anat repetint durant els anys. Però aquella conversa m'ha fet pensar i m'ha fet triar-vos alguns autors amb els que jo vaig tenir aquesta sensació de mai més tornaré a trobar algú que m'agradi tant com aquest. És que a mi em passa més això amb llibres que amb autors. Sí que n'he trobat, ara us en parlaré de 4 o 5 que vaig tenir en aquell moment la sensació que era per tota la vida, però amb llibres sí que he tingut aquella sensació de tancar el llibre i quedar-te una mica orfe perquè ets conscient que la següent lectura no serà ni de bon tros tan bona com la que acabes de fer. Avui us vull parlar d'autors amb els que vaig tenir la sensació que em llegien per dintre. Una mica com quan coneixes algú o quan tens alguna relació tan estreta amb algú que ja saps què està pensant o que l'altra persona ja sap què estàs pensant tu només per un gest, perquè has aixecat una cella o perquè no contestes tan ràpid com se suposa que hauries de contestar. Jo sempre he dit que no sé ben bé el que penso d'una cosa fins que l'escric, i al revés, que de vegades he escrit coses que no sabia que pensava. Doncs amb aquests autors, bàsicament, el que m'ha passat o el que em va passar és que deien coses que jo pensava. I que al veure-les escrites, tens aquesta connexió immediata amb algú que veus que t'entén o que té una determinada mirada sobre una determinada cosa que s'assembla molt a la teva. Així que en aquesta llista que us porto avui d'autors no trobareu els autors dels meus llibres preferits, perquè avui del que us parlo és d'una altra cosa, és d'una altra sensació, és de la sensació d'haver connectat amb la persona que escriu. Comencem amb la Vita Sackville-West, que és una poetessa i escriptora anglesa que va néixer el 1892 i va morir el 1962. Només he llegit dues novel·les d'aquesta autora, que són Toda pasión apagada i Los Eduardianos. De la primera us en vaig fer una ressenya que us la deixaré per aquí per si us interessa. I va ser amb la que jo vaig pensar, carai, aquesta dona m'encanta molt. Resulta que la Vita i la Virginia Woolf s'estimaven. I una de les obres que vull llegir molt fort d'aquesta senyora són les cartes d'amor que es van escriure la Vita i la Virginia. I de les que ja he llegit alguns extractes i on he trobat cites com aquesta, que què voleu que us digui, la trobo demolidora. Us deixaré aquí sota la traducció d'estar per casa de les cites que us vagi deixant aquí dels autors que veurem avui, però aquí us les he volgut posar en el seu idioma original perquè trobo que tenen més força. Amb la Frances Hodgson Burnett, que és la segona autora que us porto avui, també em va donar bastant fort. La Frances va néixer el 1849 i va morir el 1924. Us en vaig fer un vídeo, que també us el deixaré per aquí. D'ella me'n vaig llegir tres de novel·la i en tinc una de pendentíssima que és Preciosa o la Preciosa... No, Preciosa Polly Pemberton, que és una novel·la que sempre que cau a les meves mans penso, me la vull llegir, però doncs encara la tinc pendent. Amb la Frances Hodgson Burnett, més que l'enlluernament, que també, va ser com una mena de ràbia de pensar, ostres, trobo que d'aquesta senyora se'n parla poc. I se'n parla molt per la seva obra del Jardí Secret, que és una novel·la que a mi em va agradar i que vaig disfrutar molt, però que realment el tipus de novel·les pels quals jo em vaig enganxar a la Frances Hodgson Burnett no és aquesta, que és un més tirant a juvenil. Jo, del que sóc més superfan de la Frances Hodgson Burnett, és de les dues altres novel·les, que són La formación de una marquesa i El señor de la casa de Comte, que són les dues novel·les amb les quals jo vaig quedar més sorpresa. De fet, jo vaig començar amb la Frances Hodgson Burnett per aquestes dues i després vaig arribar al Jardí Secret. El que més em sorprèn és la seva capacitat de fer-te creure que estàs llegint un tipus d'història determinat i en un moment puntual que allò a poc
vagi fent un gir radical perquè tu acabis llegint una història que no et veies venir i que t'acabis preguntant realment què estaves llegint al començament. Aquestes dues històries tenen uns canvis de to que és que no te n'adones que els està fent, i aquesta capacitat d'enganyar el lector a mi m'agrada molt. Canviem totalment de gènere, que ara us porto un gran de la novel·la negra. Us vull parlar del Henning Mankell, que va néixer al 1945 i va morir al 2015. El Mankell va ser l'antecessor en el meu historial lector del John Nesbo. De fet, jo vaig arribar al John Nesbo perquè se'n van acabar els Mankell, que és el que passarà en algun moment amb els Nesbos. Crec que Henning Mankell i el seu personatge de novel·la negra, Wallander, són una altra lliga. I ara que ja fa com 20 anys que me'ls vaig llegir, em ve molt de gust retrobar-m'hi i tornar-me a llegir totes les novel·les de la saga, aquest cop per ordre. En el seu moment vaig anar endavant i enrere sense massa criteri, i a més tinc les edicions que tinc, perquè no totes les edicions, o sigui, no totes les entregues que he llegit les tinc, perquè moltes les agafava de la biblioteca a l'estiu, però les que tinc, a més, són una mica random, perquè tinc, doncs, una en castellà en aquesta edició, una altra en castellà però en aquest format, una en català amb aquest format igual que aquesta. És una mica una bogeria. L'únic format en el que no les tinc de moment és en format digital, i sí que és cert que els Mankells m'agradaria trobar-los tots, i m'agradaria, que crec que n'hi ha una desena, no sé si són 10 o 12, espera que ho tenia apuntat, n'hi ha 12, sí que m'agradaria trobar-los tots els 12 en una d'aquestes dues edicions, que és amb les que jo recordo haver-me'ls llegit. El Kurt Wallander és un inspector divorciat que té una relació complicada amb la seva filla. Li agrada molt l'òpera, segurament veu més del que hauria de veure, de vegades és de plantofada fàcil. Com us deia, la sèrie Wallander la composa en 12 llibres, on la resolució dels casos sempre és complexa i sempre va lligada a la investigació policial, no als cops de sort, no a la intel·ligència sobredimensionada del protagonista, no. És d'aquestes novel·les on també la psicologia del personatge, en aquest cas del Wallander, juga un paper molt important, perquè durant tots els 12 llibres tu vas veient evolucionar el Wallander com a persona. El Henning Mankell també ha escrit novel·les que no són policiaques. Jo n'he llegit alguna, però aquesta sensació de pensar que mai més trobaria algú que m'agradés tant, només l'he tinguda amb les novel·les policiaques i amb frases tan xules com aquesta. Crec que en Wilkie Collins, que va néixer el 1824 i va morir el 1889, vaig fer les primeres incursions en els clàssics totxos, en aquells llibrots de posa-li 700-800 pàgines, que només de veure'l, entre que estan escrits en un segle que no és el teu i que tenen tantes pàgines i són tan gruixuts, doncs ja impressiona. Jo crec que em vaig atrevir amb ell per aquest prejudici, que jo sóc una lectora amb prejudicis i amb complexes, ja ho sabeu, per aquest prejudici de que com eren novel·les de misteri no podien ser tan complicades, i que segur que doncs passaven bé, i sí que és cert que passen bé, però és un error pensar que no són novel·les no tan complicades, sinó complexes. Total, que jo crec que em vaig quedar molt sorpresa i molt satisfeta de mi mateixa quan vaig acabar Armadale, que va ser la novel·la que em va portar fins a Wilkie Collins. A part de que m'ho vaig passar superbé i vaig estar enganxadíssima, va ser en el moment en el que jo vaig pensar que mai més trobaria algú que m'agradés tant. El que passa que després vaig llegir La dama de blanc, que també em va agradar moltíssim i de la que guardo frases tan xules com aquesta. I per acabar, us parlaré de Jaume Cabré. Jo vaig començar amb Jaume Cabré, amb el Jo confesso. És un d'aquells llibres que m'agradaria poder tornar a llegir per primer cop. És un d'aquells llibres que m'agradaria poder recomanar a tothom. Després ja vaig llegir Les veus del Pamano i vaig llegir doncs Les incerteses i Consumits pel foc i he anat llegint més coses. Però la sensació de completa sorpresa i d'admiració profunda que jo vaig tenir amb el Jo confesso, no l'he tornat a tenir, crec que amb cap llibre. Jo crec que ens ha passat a la majoria dels que hem llegit el Jo confesso i ens ha agradat,
que quan vam acabar-lo vam tenir la sensació d'haver llegit una cosa molt grossa, una cosa molt important. La manera com està escrita aquesta novel·la, de debò, que és que gairebé no es pot explicar, i és una de les millors novel·les que jo he llegit en quant a l'estructura que té i com de ben escrita està. Doncs mira tu, n'hem tret un vídeo d'una conversa. Encara vull pensar que hi ha molts autors allà fora esperant molts llibres per deixar-me tan sorpresa com el Jo confesso o com Armadale o com qualsevol dels que us he portat avui. M'agradarà saber amb quin autor veu tenir vosaltres aquesta sensació de que mai més tornaríeu a trobar res com ell o com ella i que el deixeu per aquí sota. Si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu!